Aquestes últimes setmanes hem parlat força amb una amiga sobre el paper de la dona a l'enginyeria. I encara que durant els últims anys s'avança prou, encara queda molta feina per fer i molt camí per recórrer. I és justament per això que tenir referents de carn i ossos properes amb les que trencar mites i estereotips amb els que hem crescut en menor o major mesura és indispensable i més necessari que mai. Sobretot en situacions en les que encara has de demostrar que mereixes ser allà pel simple fet de ser dona, o quan et trobes fent un projecte en un grup de persones i veus com es qüestiona la validesa o les habilitats de les integrants dones de l'equip. Sincerament, viure situacions com aquestes, encara que no siguin freqüents, incomoda i és molt frustrant. Però és justament llavors quan t'adones de la importància de fer xarxa i d'afrontar-ho amb una altra perspectiva de la qual puguis aprendre. Estàs a punt de descobrir l'altra cara de l'espai. Una de les coses que em va marcar més quan vaig decidir que estudiaria enginyeria aeroespacial va ser justament la manca de referents de carn i ossos en el meu entorn, sobretot de referents femenins. I malgrat que això no va ser un obstacle, sí que va ser un pensament recurrent, perquè a vegades iniciar un nou camí pot venir acompanyat de moltíssims dubtes. I per molt que tinguis gent al teu voltant amb qui parlar-ne, no acaba de ser el mateix. Per això, el vídeo d'avui serà una mica diferent i et compartiré l'altra cara d'iniciar un camí en el sector espacial, perquè no tots són flors i violes. I fins i tot, quan sembla que tot ja està més o menys a lloc, pot trontollar una mica. I no passa res. En el meu cas, els primers anys estudiant enginyeria aeroespacial els recordo força durs. I no tant pels temes tècnics, que evidentment eren un canvi, sinó per tot el que hi havia al voltant. Recordo que llavors vaig tenir la sensació que havia de triar entre algun dels meus interessos, perquè no tots són tècnics ni estan relacionats amb l'espai. De fet, tinc interessos més creatius, gaudeixo llegint, m'agrada gaudir de la cultura i durant moltíssims anys he estat implicada en el teixit associatiu de la meva ciutat, entre d'altres. Podria dir-se que sóc un cul inquiet i que m'agrada fer moltes coses i molt diverses. Això és així. Per tant, sentir que en certa manera m'havia de limitar i encaixar en certs esquemes ja no em va fer massa gràcia. Alhora, això em va generar certa incomoditat perquè sentia que no acabava d'encaixar en allò que sempre havia volgut fer. I per últim, la pressió i l'autoexigència excessiva em van fer l'efecte contrari, que no rendís com hauria i altres coses. Podria dir-se que en aquella època el meu cap estava fet un embolic i no vaig saber parlar-ne quan tocava, malgrat tenir moltíssims dubtes i estar molt perduda. Amb el temps, la situació va millorar lleugerament, encara que no del tot, però per sort, l'estiu del 2021 vaig conèixer Women in Aerospace Europe Barcelona. Per mi, aquesta ha sigut una de les 3 situacions claus que m'han marcat aquests últims anys. Concretament, la que més impacte ha tingut i segurament la que va fer que no deixés l'enginyeria. Women in Aerospace és una organització internacional sense ànim de lucre amb l'objectiu de crear una comunitat aeroespacial més inclusiva i diversa. I la xarxa regional de Barcelona busca justament assolir aquest objectiu i impulsar el sector espacial català. Però més enllà d'això, We Are Europe Barcelona és un grup de persones d'edats molt diverses, de perfils molt diferents, no només tècnics, que t'acaba marcant d'una manera o altra. En el meu cas, em va descobrir tot un món i em va permetre trobar referents de carn i ossos properes que han esdevingut inspiració i persones amb les que compartir moltíssimes coses, des de projectes a cafès o simplement converses que no tenen per què estar relacionades amb el sector. UIA no només em va permetre reconnectar amb la meva passió, sinó que també em va permetre trobar un espai en el que treballar per un sector espacial més inclusiu i divers. Aquest any mateix, amb 3 companyes, l'Uma, la Mònica i la Saba, hem desenvolupat un programa de mentoratge en el que hem posat en contacte professionals del sector amb estudiants o perfils més joves que volen crear el seu camí en el sector espacial. Ha sigut un programa que ben segur m'hagués encantat fer quan anava a l'institut. I això ha fet que encara fos més gratificant formar-hi part. Formar part d'això ha sigut molt enriquidor i, evidentment, també ha suposat un repte, encara que per mi també ha sigut molt inspirador i m'ha donat moltíssima energia per seguir endavant. Amb tot això, només em queda dir-te que segueixis We Are Europe Barcelona a l'Instagram per no perdre res del que vindrà aviat. La segona situació que em va marcar està vinculada amb l'etapa postpandèmia. Llavors vaig descobrir tot de comptes a les xarxes socials que parlaven més enllà dels temes tècnics del sector espacial i no ho feien d'una manera tan tradicional o masculinitzada. Sí que és cert que la majoria de comptes i perfils eren de noies, però també n'hi havia de nois. Amb tot allò em vaig adonar que aquest contingut encaixava més amb la meva manera de ser, perquè m'agrada conèixer també quines implicacions tenia l'espai en les nostres vides, però sí que és cert que em vaig adonar que tot aquest contingut que estava consumint era majoritàriament en anglès, no en català. Llavors vaig pensar, per què no crear-lo jo? Així que d'una manera bastant improvisada va néixer Galàxia Nu, un perfil que haig de dir que no tenia la confiança que aguantés massa, però sí que és cert que em va permetre reconnectar amb la meva passió, que era l'espai, i descobrir que la divulgació científica també m'agradava, perquè justament em permetia combinar diversos interessos que tenia, no? Aquesta vessant més tècnica amb una vessant més creativa. I aquí és on apareix la tercera situació que em va marcar. Conèixer neurones fregides i una altra manera de fer divulgació. En català, amb un to més pròxim, amb humor i amb estils molt diferents. Amb tot això, el que vull dir-te és que els referents de carn i ossos del teu entorn poden procedir de molts àmbits diferents i poden aparèixer també quan menys te'ls esperes. Però hi són de moltes maneres. Així que sí, encara hi ha molta feina per fer
fer del sector espacial un sector més inclusiu. Però tenir xarxes de les que aprendre o simplement compartir experiències ja marca la diferència. Evidentment, començar una etapa nova pot fer una mica de vertigen, però trobar una comunitat que t'inspiri i t'acompanyi pot fer el camí molt més fàcil. Gràcies per formar part d'això i si vols compartir la teva experiència o altres comunitats inspiradores, escriu-me als comentaris. Ens veiem al pròxim vídeo!